La pluja no ha fet defallir la protesta dels treballadors de Thomas Cook a Palma. Les negociacions amb l'administrador concursal, encarregat de liquidar l'empresa, varen començar la setmana passada. Els treballadors asseguren que l'empresa els ha negat els permisos retribuïts i demanen resposta perquè, diuen, se senten hostatges de la situació. Se nos dijo que se están hablando de por fin dar carta blanca para que se puedan ir los fijos discontinuos, que no entendemos por qué están todavía aquí, y todos aquellos que tienen contrato por obra y servicio. Thomas Cook tenia 670 treballadors a Balears abans del concurs. Ara, dos mesos després de la fallida del turoperador, queden 450 empleats. Molts treballadors han presentat baixes voluntàries i renunciat així a les indemnitzacions davant la incertesa que tenen per davant, sense saber si cobraran a final de mes. Pues angustia, molto, perquè no saben què han de fer, ja són massa dies, companys que ja estan cansats i tenim ganes de no morir ja. La plantilla ha anunciat mobilitzacions cada dimecres fins a aclarir la seva situació, mentre el govern mou fitxa. El BOE ja ha publicat els ajuts de 500 euros mensuals del govern balear, que ja han cobrat la majoria dels treballadors que el varen sol·licitar. El butlletí també inclou ajuts per a empreses que contractin personal si hi ha un acomiadament col·lectiu. En el cas de Thomas Cook, el govern destina una línia específica de 136.000 euros que es podria ampliar. A més, la filial alemanya de Thomas Cook ha cancel·lat 600.000 viatges contractats pel 2020 i continua cercant comprador.